L'històric conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol es va aguditzar després de la sentència del Tribunal Constitucional que va anul·lar la proposta de nou pacte estatutari l'any 2010, enèsim intent de trobar un encaix a les aspiracions d'autogovern catalanes per part dels actors polítics, socials, econòmics i culturals de Catalunya. Davant d'aquesta situació de conflicte entre les institucions de l'Estat i de la Generalitat, la societat catalana, a través dels seus representants legítims, va optar per reivindicar l'exercici ple dels drets i llibertats fonamentals, amb l'objectiu de decidir, de nou, democràticament, el seu futur polític. Obstruïda la via del referèndum pactat o de la consulta no referendària i ateses les limitacions de l'expressió política del 9N, de les eleccions del 27 de setembre de 2015 en va sortir una majoria favorable a iniciar un procés democràtic que culminés amb la independència de Catalunya, en el cas que així ho decidís la ciutadania amb el seu vot. La resposta de les institucions de l'Estat va ser la insistència en un procés de judicialització que de forma creixent des de 2013 ha comportat penes de presó, exili, multes i inhabilitacions. Lluny d'acabar-se, aquesta repressió s'incrementa, ja que són moltes, encara, les persones pendents d'alguna resolució judicial. A desembre del 2020 hi ha més de 2.800 persones que han estat o segueixen encausades per la participació en actes relacionats amb la consulta del 9N, el referèndum de l'1 d'octubre i les diverses mobilitzacions i protestes ciutadanes a favor del dret a l'autodeterminació i en contra de la repressió del poble català. També s'han obert més de 600 contenciosos administratius contra els ajuntaments catalans i electes locals per temes relacionats amb la independència de Catalunya. Es tracta de procediments vinculats d'alguna manera a la presa de decisions per permetre l'exercici del dret a l'autodeterminació o a l'expressió de les idees que s'hi troben vinculades. En els procediments judicials que s'han dut o s'estan duent a terme contra aquestes persones, s'estan produint tota mena de vulneracions de drets, des de la fragmentació de la causa, la manca d'imparcialitat dels jutges i poders públics espanyols, vulneració de garanties processals i de la presumpció d'innocència o una presó preventiva injustificada. La definitiva denegació de l'extradició de Lluís Puig per part del Tribunal d'Apel·lació de Brussel·les, basada en la manca de competència del Tribunal Suprem, vicia de nul·litat la sentència dictada, juntament amb les vulneracions flagrants contingudes a la resolució del Grup de Treball de Nacions Unides sobre detencions arbitràries, cosa que hauria de suposar l'alliberament immediat de les persones empresonades. Aquestes mateixes qüestions ja van ser plantejades en el seu dia i desestimades davant del Tribunal Suprem i actualment es troben davant del Tribunal Constitucional pendents de resolució. Tot i així, serà el Tribunal Europeu de Drets Humans qui tindrà l'última paraula. Tot això fa evident que la solució a la repressió no vindrà del sistema judicial espanyol. Es tracta d'un conflicte polític i la solució també ho haurà de ser. Per això, l'única solució global és una llei d'amnistia, que depèn del poder legislatiu i, per tant, és una qüestió de voluntat política. L'amnistia és un concepte jurídic reconegut a nivell internacional, aplicat a centenars de països i per situacions d'excepcionalitat política com la que estem vivint nosaltres. L'amnistia ha de tenir com a àmbit objectiu tots els actes d'intencionalitat política tipificats com a delictes o com a conductes punibles administrativament. S'entendrà, per tant, per intencionalitat política qualsevol fet vinculat a la preparació, organització, convocatòria, finançament, afavoriment, promoció, execució i celebració tant del procés participatiu sobre el futur polític de Catalunya de 9 de novembre com del referèndum d'autodeterminació de 1 d'octubre del 2017, així com els actes de protesta a la via pública que amb la finalitat de defensar les consultes esmentades o de criticar l'actuació de les autoritats governamentals o jurisdiccionals haguessin estat perseguits penalment o administrativament des de la data de celebració de l'esmentat referèndum. També s'han d'incloure totes les manifestacions, expressions i simbologia a favor del dret d'autodeterminació, la República Catalana o la independència i el suport i visualització en tots els àmbits de la llibertat dels presos polítics. És a dir, totes les accions que quedin emmarcades en el dret d'expressió, llibertat de pensament polític i llibertat de reunió i d'associació.
L'amnistia, doncs, és imprescindible per poder avançar en la resolució del conflicte polític. Amb líders socials, polítics i altra ciutadania condemnada, investigada i represaliada judicialment, no és possible un diàleg democràtic en igualtat de condicions entre totes les parts. Per això, l'amnistia i el reconeixement de l'autodeterminació és la via per garantir la via democràtica que ens permeti avançar. Per aquests motius, el grup municipal d'Esquerra proposem al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, declarar que el lliure exercici dels drets polítics no pot tenir com a resposta la via de la justícia penal. La llibertat d'expressió, de reunió i manifestació, de participació política per mitjà de l'elecció de representants o per l'expressió directa d'una decisió constitueixen mecanismes bàsics i essencials d'una societat democràtica. Segon, reclamar l'aprovació per part de les Corts Espanyoles d'una llei d'amnistia que, sense renunciar a l'exercici dels drets vulnerats, inclòs el dret d'autodeterminació, comporti l'extinció de qualsevol tipus de responsabilitat penal i administrativa, inclosa la del Tribunal de Comptes, per tots els actes i expressió d'unes idees, sentiments o símbols amb intencionalitat política vinculats a la lluita democràtica per l'autodeterminació de Catalunya, qualsevol que fos el seu resultat, i que estiguin tipificats com a delictes o com a conductes determinants de responsabilitat administrativa realitzats des de l'1 de gener de 2013 i fins al moment de l'entrada en vigor de la llei d'amnistia, qualsevol que sigui el seu nom i el seu contingut. Per la seva plena efectivitat, aquesta amnistia haurà d'anar acompanyada d'una solució efectiva al conflicte polític amb l'estat espanyol, que inclogui el reconeixement del dret d'autodeterminació de Catalunya. Tercer, demanar la immediata posada en llibertat de les preses i presos polítics, així com que reparin els danys causats a les persones represaliades, a les seves famílies i als col·lectius dels quals formen part, i s'hauran de preveure mesures en relació a tots els responsables de la repressió dels drets fonamentals. Quart, fer una crida a la societat catalana i al teixit associatiu municipal a mobilitzar-se i donar suport a l'amnistia, que permeti l'alliberament de les preses i presos polítics, el retorn dels exiliats i la fi de totes les causes obertes per aquests motius, i encoratjar a tots els agents cívics, polítics i socials a reivindicar aquesta proposta a través d'un acord nacional per l'amnistia, l'autodeterminació i els drets civils i polítics. I, finalment, com a acord cinquè, comunicar aquest acord al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats, al Parlament Europeu i a l'Associació de Municipis per la Independència. Gràcies.